gènere negre, tal i com jo l'entenc, perquè ara penso que està molt mesclat el que és la novel·la policíaca amb el gènere negre. Jo vull fer un retrat del món tal i com jo l'entenc i vull, pues, denunciar, podríem dir, les injustícies i treure a relluir el que passa als carrers i l'abús, la marginalitat i els problemes reals. I pues, rere això, sobretot hi ha una atmosfera negra a les meves novel·les, unes conductes fosques, però penso que són retrats o metàfores del nostre context social i humà. Es comet crim pràcticament des de que comencem a conviure en societat, llavors és intrínsec, no?, a les nostres societats i al nostre món i als nostres carrers i vides, no? I amb una manera, d'alguna manera o altra, tots cometem crims o il·legalitats, podríem dir. Quan estudies aquestes conductes i les vols retractar, te dones compte que són molt humans, absolutament humans, no? I llavors, pues, no deixen de ser persones que tenen una feina extrema, però són persones normals i corrents. El Diablo en cada esquina és una novel·la que parla de gent dolenta que fa coses dolentes i crec que aquesta darrera m'he allunyat d'aquests mons tan sòrdids, d'aquests mons de màfies i he portat la trama a Cambrils i he fet una història molt més propera i molt més quotidiana, però que respon als mateixes pors, les mateixes enveges i les motivacions que ens impulsen a fer mal són les mateixes, encara que no matem o no premem un gatell, no? Quan fem mal és quan abusem d'algú amb poder, amb capacitat de sotmetre, i d'això va la meva darrera novel·la. Sí, és Cambrils, el text no ho diu, però qualsevol que sigui del poble o qualsevol que el conegui, el fet de que tingui dos fars, que sigui un punt intermig entre Tarragona i Reus, és Cambrils, no? No podem negar. Jo recorreixo a Cambrils perquè avui, sobretot, m'interessava crear un món i recrear un temps concret en una època determinada. I volia fugir de la gran ciutat i volia vindre en un ambient, podríem dir, una mica més rural, amb tota l'expansió que el poble té a l'estiu, no? La novel·la es condensa en un estiu. I bueno, suposo que és un ambient que conec bé. La novel·la passa als anys 90, que jo els vaig viure amb l'edat del narrador. I pues, amb aquest aspecte m'ha sigut fàcil recrear, el contextualitzar el que passa dins del món, el que passa.